Pues als bancs hem de fer un càlcul per saber si el client pot pagar còmodament aquestes quotes del préstec. I com ho fem, això? Doncs valorem en base als ingressos mensuals que té el client, en concepte de nòmina o en concepte de facturació, si és autònom, i tenim en compte també els préstecs o hipoteques que pugui estar pagant. Aleshores, el 35% d'aquests ingressos que té mensuals, com a màxim, pot anar destinat al pagament d'aquests préstecs. Si ens excedim d'aquest 35%, vol dir que hem de baixar la quota de la hipoteca, de manera que el que podem fer és inclús allargar el temps, perquè així la quota rebaixi i aquest rati d'endeutament s'ajusti al 35%. Per exemple, de cada 1.000 euros que cobres cada mes, 350 euros anirien destinats com a màxim al pagament de la hipoteca. Bé, espero haver-te ajudat a entendre millor la hipoteca. Però abans de signar res, si tens qualsevol dubte, demana cita i t'ho torno a explicar. Això ho firmo.